La màgia del Nadal. Ja ha arribat el Nadal i Alicia té vacances a l'escola. Com que li agrada molt passejar pels carrers amb el seu iaio, han eixit pel poble a pegar una volta. Però Alicia s'han recordat d'una cosa. «Iaio, no hem muntat el Belén!» S'han anat corrents a casa a muntar el seu Belén. Sabeu el que li va passar a Alicia aquest any? Que quan va muntar el Belén va traure totes les figuretes i li faltava una. El rei Baltasar no estava, havia desaparegut. Tot era buscar i buscar, en casa dels veïns, per tota la casa, preguntar als pares, però no estava. I sense rei Baltasar no es pot muntar un Belén. Alicia es va quedar molt trista, perquè ja era la nit de Nadal, el 24, i sopava tota la família junta, i ella tenia el Belén incomplet. Sa mare la va cridar corrent. «Alicia, Alicia, vine a la cuina, vine a la cuina!» Alicia va anar a la cuina i sa mare li va dir que havia vist el rei Baltasar dins dels pastissets de moniato. Però havia fugit. Com que la mare va cridar tant, després va vindre el 25 de desembre, el 31, que és cap d'any, i va arribar un dia molt important per als xiquets, escriure la carta a Reis Mags. Alicia volia moltes cosetes i se va posar a escriure. Escriure, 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 escriure. Sa mare li va dir: «Alicia, has de demanar amb trellat, que sols n'hi ha 3 Reis Mags. Molts xiquets al món i han de repartir en una nit». «És de veres, mare», li va dir. «Demanaré 2 regalets». Com que seguia preocupada perquè el rei Baltasar no havia aparegut en tots els Nadals, va tindre una idea. Li va escriure una carta expressament a per a ell, demanant-li per favor que tornara a casa, que se posara en el Belén i que fera la seva feina, si no molts xiquets no tindrien regals. Confiava en la màgia del Nadal, que aquesta carta li arribara al rei Baltasar. Va arribar el dia de la cavalcada. Està molt guai! Tots els xiquets ixen al carrer, els ajudants dels reis recollissen totes les cartes i diuen als xiquets que s'han de xitar prompte i dormir. En casa d'Alicia deixaren mig poal d'aigua ple per als camells i un pla de polvorons per als Reis Mags. Alicia, abans de dormir, va pensar: «Per favor, rei Baltasar, torna a temps, espere que la meua carta t'arribe». I se va quedar dormideta. A l'endemà, 6 de gener, s'alçaren tots d'un bot i anaren cap al menjador. Allí estava el Belén i estaven els regalets. I Alicia va fer una cosa. Abans d'obrir els seus regalets, va comprovar si estaven totes les figuretes del Belén. I sí que estaven! El rei Baltasar havia tornat! Melchor, Gaspar i Baltasar davant del naixement. Estava molt contenta. Va obrir els seus regals i dins d'un dels regals hi havia una carta per a ella. Una carta del rei Baltasar. Li donava les gràcies perquè li havia fet memòria i s'havien recordat de que ell és un rei i ha de treballar aquest dia. Alicia se va posar a jugar i va veure una altra vegada el seu Belén. Un moment! Heu parat atenció en una cosa? Les figuretes del Belén sempre canvien de lloc. Preguntes i ningú les ha tocades. Què serà això? La màgia del Nadal.